El 17 de gener d'aquest any, un noi de 23 anys perdia la vida a la Nacional 2 a l'alçada de Sant Julià de Ramis, en el ramal d'aquesta carretera que passa per dintre Girona. 10 dies més tard, un turisme atropellava mortalment un vianant francès a la mateixa carretera Campmany, a l'Alt Empordà. Al cap de 20 dies i a prop de 10 quilòmetres, en aquest cas a Figueres, 3 homes i 2 dones perdien la vida després que la furgoneta on viatjaven topés frontalment amb un camió. Ahir al matí, un veí de Llagostera de 76 anys perdia la vida després de col·lidir frontalment amb un camió cisterna, en aquest cas a la variant de Sant Daniel de Girona. 5 hores més tard, i a prop de 5 quilòmetres de distància, en terme de Sant Julià de Ramis, un home de 52 anys moria en un altre xoc frontal. La Nacional 2 continua caracteritzada per ser un dels punts més negres de les comarques gironines, i és que encara no portem 2 mesos i mig des que va començar l'any, el nombre de morts ja supera i de llarg la meitat dels que hi va haver en tot l'any passat. Són 9 morts aquest 2012, però si tenem en compte que el 10 de desembre de l'any passat un home resultava mort després de volcar el seu turisme pontós a l'Alt Empordà, significa que en els darrers 3 mesos fins a 10 persones han perdut la vida en aquesta carretera, fet que en demostra la seva perillositat. Aquesta carretera és, nosaltres com tenim un accident aquí a la variant, normalment ja fem venir 2 o 3 patrulles perquè no tens lloc on ficar els vehicles, si hi ha vehicles avariats no saps on posar-los, són pocs els llocs on els podem treure en un moment donat. I a vegades ens arrisquem, agafem els nostres cotxes i els traguem amb una corda, els traguem fins al proper punt més segur. És un lloc mica perillós. A més dels 9 morts de la Nacional 2, cal afegir-hi 2 accidents més, un a Lloret de Mar i un altre a Maçanet de la Selva, que eleven fins a 12 el nombre de persones que han perdut la vida a les carreteres gironines, més d'una quarta part del total de 42 morts que hi ha hagut a les carreteres catalanes en el que portem d'any.